Hola a tots i totes, benvinguts a un nou episodi del nostre podcast educatiu. Nosaltres som Helena i Àngela, i avui us acompanyarem en aquest viatge per conèixer un autor i pedagog molt important del segle XVII. Qui serà aquest autor tan important? doncs ni més ni menys que François de Salinac de la Montefenelon, conegut com a Fenelon, un escriptor, teòleg, filòsof i educador. Les seues idees sobre educació moral i formació del caràcter van influir profundament en l'ensenyament de la seva època i continuen sent referents avui en dia. Al llarg d'aquest episodi descobrirem qui va ser Fenelon, en quin context històric va viure, quines van ser les seues principals obres i quin era el seu enfocament pedagògic. Així que poseu-vos còmodes perquè comencem aquest recorregut pel pensament i el llegat d'un dels pedagogs més rellevants del segle XVII. Per entendre millor el pensament de Fenelon, és fonamental situar-nos en el context històric en què va viure. Ens trobem a la França del segle XVII, durant el regnat de Lluís XIV, conegut com el Rei Sol. Aquest període es caracteritza per la monarquia absoluta, on el rei controlava tot el poder polític. La societat estava fortament jerarquitzada i dividida en estaments, amb grans diferències entre noblesa, clergat i poble. L'Església tenia un paper central en tots els àmbits de la vida, especialment en l'educació. La major part de les escoles i col·legis estaven en mans d'ordres religiosos i l'ensenyament estava molt lligat a la moral cristiana i a la doctrina catòlica. L'educació masculina ja era limitada, però la femenina ho era encara més. Les dones, sobretot les de classe mitjana i les altes, solien rebre una educació molt bàsica, centrada en la religió, el comportament moral i les tasques domèstiques. Moltes xiquetes eren educades en convents, on predominava una educació monàstica basada en la disciplina estricta, la repetició i la memorització. Aquest tipus d'ensenyament no tenia en compte les necessitats reals de la vida quotidiana. Fenelon va ser molt crític amb aquest model educatiu, ja que considerava que no preparava adequadament les dones per al seu paper en la societat, ni desenvolupava les seues capacitats intel·lectuals. A més, hem de tindre en compte el context religiós del moment. França vivia tensions constants entre catòlics i protestants després de la Reforma. L'educació es va convertir en una eina fonamental per reforçar la fe catòlica. És en aquest marc polític, social i religiós tan rígid on Fenelon desenvolupà el seu pensament pedagògic, proposant una educació més humana, més atractiva, més completa i especialment per a les dones. François de Salinac de la Montfenelon va néixer a Castres, França, en 1651, en una família noble francesa. El seu origen social li va permetre accedir a una educació de qualitat, un privilegi reservat a molt poques persones en aquella època. Des de ben jove va mostrar un gran interès pels estudis. Es va formar en teologia, filosofia i literatura clàssica, disciplines que marcarien profundament el seu pensament i el seu estil clar i didàctic. La seva formació humanista el va posar en contacte amb els autors clàssics grecollatins, així com amb els grans pensadors cristians. Aquest equilibri entre cultura clàssica i religió serà una constant en les seues obres. Després d'ordenar-se sacerdot, Fenelon va iniciar una destacada carrera eclesiàstica, gràcies a la seva intel·ligència i capacitat intel·lectual. Va ocupar càrrecs importants dins de l'Església i va ser reconegut com a pensador i educador. Un dels moments més rellevants de la seva vida va ser quan va ser nombrat director del Col·legi de les Novelles Catòliques. Aquesta institució tenia com a objectiu educar joves protestants per convertir-les a la fe catòlica. L'experiència en aquest col·legi va ser decisiva per al desenvolupament del seu pensament pedagògic. El contacte directe amb l'educació femenina li va permetre detectar les mancances del sistema educatiu de l'època. A partir d'aquest moment, Fenelon va començar a reflexionar i a escriure sobre la necessitat d'una educació més completa i adequada per a les dones, tant des del punt de vista intel·lectual com moral. Salinac va escriure nombroses obres de caràcter religiós, moral, literari i pedagògic. Entre totes elles destaquen especialment aquelles dedicades a la formació moral i educativa. La seva obra pedagògica més important és De l'educació de les filles. En aquest text, Fenelon exposa de manera clara i ordenada les seues idees sobre l'educació femenina, un tema poc tractat en la seva època. En aquesta obra defensa que l'educació de la dona no ha de limitar-se únicament a la religió i a les tasques domèstiques, sinó que ha d'incloure una formació intel·lectual bàsica que li permeta comprendre el món que l'envolta. Una altra obra fonamental és Les aventures de Telèmac. Tot i ser una novel·la, té un fort component educatiu i moral. A través de la història de Telèmac, Fenelon transmet valors com la prudència, la moderació, la justícia i el bon govern. Aquesta obra va ser àmpliament utilitzada com a lectura educativa durant molts anys, tant en escoles com en l'àmbit familiar, pel seu llenguatge clar i el seu contingut moral. A més d'aquestes, Fenelon va escriure sermons, cartes i tractats religiosos que reflectien la seva preocupació per la formació moral i espiritual de les persones. El pensament pedagògic de Fenelon se centra sobretot en la necessitat d'una educació més humana, gradual i adaptada a l'alumnat, especialment en el cas de les dones. Fenelon critica l'educació monàstica tradicional perquè la considera insuficient, rígida i basada excessivament en la memorització i el castig. Segons ell, aquest tipus d'educació no prepara adequadament per a la vida real. En contraposició, defensa una instrucció general de la dona,
sense oblidar els deures maternals i domèstics que la societat de l'època li atribuïa. Considera que una dona ben educada serà més capaç d'educar correctament els seus fills. Pel que fa als continguts, proposa que l'educació incloga la lectura, l'escriptura i la gramàtica com a bases fonamentals. A partir d'estes, ja se podran introduir la poesia, la història i la lectura d'algunes obres clàssiques i religioses. Un altre aspecte clau del seu enfocament pedagògic és la metodologia. Fenelon defensa que l'educació ha de ser atractiva i agradable, evitant els càstigs excessius i fomentant l'interès natural de l'alumnat. A més, considera que l'educació ha de començar en els primers anys de vida, ja que és en aquesta etapa quan es formen els hàbits, el caràcter i els valors moralment fonamentals. En definitiva, el pensament pedagògic de Fenelon pot considerar-se un precedent de les idees educatives modernes, ja que posa l'accent en l'alumne, en la motivació i en una educació integral. Per concloure, podem dir que François de Salinac de Montefenelon va ser un pensador avançat al seu temps, especialment en la seva reflexió sobre l'educació i, en concret, sobre l'educació de les dones. Tot i viure en una societat molt marcada per rols tradicionals, Fenelon va defensar una formació més completa, que combinara el desenvolupament intel·lectual amb la formació moral i personal. Les seues idees sobre una educació atractiva, progressiva i adaptada a l'edat de l'alumnat el converteixen en un referent dins de la història de la pedagogia i en un precedent a plantejaments educatius més moderns. A través de les seues obres i del seu pensament pedagògic, Fenelon contribueix a la millora de la manera d'entendre l'educació, posant l'accent en la importància de formar persones amb criteri, valors i capacitat de reflexió. Esperem que aquest podcast us hagi ajudat a comprendre millor la figura de Feneló, el seu context històric i la importància del seu llegat educatiu. Moltes gràcies per escoltar-nos i per acompanyar-nos en aquest recorregut per la història de l'educació. Fins el pròxim episodi!